Hola, què tal, família viatgera? Bueno, avui us portem un vídeo una mica diferent, és un vídeo de presentació, perquè després de tant de temps jo crec que tocava que ens coneguéssiu una miqueta més, d'acord? La idea és explicar-vos, primer de tot, la idea del nom del blog. Sabem que no és el nom més fàcil de recordar És ni un nom d'escriure, complicadíssim. nom molt complicat, però en el seu moment no vam pensar en cap moment en una qüestió mercantilista o de treure'n un profit, sinó bàsicament en agafar totes les anècdotes o informacions sobre els viatges que fèiem i posar-los en un blog, després en un YouTube, perquè la gent les pogués utilitzar sense necessitat d'haver d'aguantar les meves històries, rotllos i de més, no? Sí? Sí. A partir d'aquí vam pensar en coses que realment a nosaltres ens representessin com a viatgers, perquè no volíem buscar una cosa fàcil per buscar una Coses cosa fàcil. espasmòdiques, Exacte. de tot arreu del món. Sí, la idea bàsicament era dos llocs del món que fossin representatius per nosaltres i per com som com a viatgers, perquè, per exemple, Shinjuku és un barri de Tòquio ple de neons, de gratacels, que no descansa mai, i el Serengeti per nosaltres va ser Supernatural. sí, una cosa molt en contacte amb la natura, els animals i tal, i vam voler contraposar dues idees tan diferents per explicar que per nosaltres un viatge no ha de ser d'una forma concreta, sinó que sigui un lloc autèntic, un lloc exòtic, un lloc diferent que ens cridi l'atenció. I llavors vam decidir que agafaríem dues coses tan diferents com poden ser Shinjuku i el Serengeti. Supercomplicades d'escriure les dos. Exacte. Perquè també nosaltres, la nostra manera com a viatgers, som molt diferents. Som dues persones super diferents a l'hora de Totalment viatjar. contraris. Bueno, contraris tampoc, som complementaris. Sí. Ah, vale, No? també. Aleshores, el que ens proposàvem en aquest vídeo era explicar-vos 10 coses sobre nosaltres que a la vegada siguin 10 coses a les que som molt diferents. Sí? Sí. És original, no? Començo jo. En els vols llargs jo sóc incapaç de dormir. O sigui, m'he de posar pel·lis, he de comprar-me coses per menjar, per anar-me distraient. Llargs i curts, tots els vols. Bueno, No dorm mai. però en els curts és menys preocupant, els Bueno. curts és igual. Total, que ella, quan ens enlairem, també en un vol curt, i està dormint i està somiant. I la sents allà. Aprofito el temps. Exacte. Guardo energies. Jo simplement jo la desperto quan hi ha algun menjar o alguna cosa, o quan tinc molta necessitat de relacionar-me amb algú, perquè si porto 12 hores en un avió, doncs no hi ha manera. El Jaume sempre em ve cada 10 minuts amb un superviatge fantàstic, baratíssim, gratis, que ens paguen diners per anar de viatge, a un lloc fenomenal, aquí al costat, o superlluny, però que triguem 2 minuts en arribar. I llavors jo m'ho i dic, Jaume, no tenim diners, viurem sota un pont, mira-t'ho bé, no tenim temps, estem tot el dia viatjant, a l'horari d'aquest viatge ja en tenim un altre, i jo he de frenar les ànsies viatgeres, tot i que a mi també m'agrada molt, Va, però tu posa el seny. Sí. Sí. Poso la raó. Jo sóc superaventurer, per no dir que sóc un inconscient de nassos. I la Mar moltes vegades quan anem de viatge sempre diu que ens podríem morir cada dia. De fet, a Tanzània... A Tanzània cada dia vaig dir, hem sobreviscut un dia més. El Jaume sempre li sobren 3 pams de motxilla, encara que en 2 mesos a un lloc congelat i porta una motxilla així, li sobra tota la motxilla per posar souvenirs, les meves coses, les coses de la Greta, i en canvi jo porto uns 3 maletots plens que no faig servir res de dintre perquè tots són por si acasos. Els por si acaso. Bueno, vaig preparada de coses que no faré servir mai. Tot i que em considero una persona bastant sociable, quan anem pel món em fa molta mandra haver de preguntar, perquè a vegades són explicacions eternes en les que estàs 10 hores, has de fer coreografies i en això la Mar és una mestra. O sigui, A mi m'agrada si no coneixem l'idioma. tu et poses a fer gestos allà i que passi el que sigui. Això és molt divertit, perquè aleshores jo no m'he de preocupar, ella mandra zero, ella es fot a xerrar, a explicar, a fer sorolls, el dia del tren a Xina, que et pot posar a fer xu, xu, i en plan, molt bé, ella feliç. Així ens relacionem. Sí. El Jaume no és gens llaminer, no li agrada res, cap dolç. I jo, en canvi... Bueno, eren els dònuts no anem enlloc. I a mi m'encanta tot, bueno, lo dolç i lo salat, ho tasto absolutament tot, coses totalment fastigoses i repringoses i... Ho tasto tot, m'encanta menjar. Dònuts bigotuts. Dònuts bigotuts. No, croissants bigotuts Sí. eren. Reconec que sóc bastant mòbil addicte. De fet, quan estem de viatge només hem de portar 14 bateries externes
perquè quan estem de viatge no acostumo a fer-ho, però la meva vida diària sí que entre el WhatsApp, els jocs, el no sé Bueno, què... de viatge tens el GPS, les fotos... Sí, el tema del mòbil és bastant problemàtic. En canvi, ella, el tema del mòbil, jo crec que la meitat del temps es pensa que el té a una banda i no el té allà, l'altra meitat directament el té perdut o sense bateria, amb la qual cosa en això són bastant diferents. Sempre que trobo una cosa amb aigua, dolça, salada, llafiscosa, el Jaume s'hi fica dintre. Passi el que passi, sigui verda i purulenta, s'hi fica. O hi hagi taurons o exacte, fins, qualsevol cosa. Jo m'hi fico si és salada. Si és dolça, m'ho penso. I si hi ha peixos bigotuts o coses, algues així llafiscoses, m'ho megapenso. I si hi ha una sorreta, ja no m'hi fico. Jo sóc el típic que abans d'arribar a un lloc em conec els carrers, els monuments, els restaurants, els noms dels hotels, tot. Perquè necessito sentir-me una mica segur... Els noms dels carrers, de les muntanyes, dels llacs, tot. Bueno, perquè així quan Encara estem que allà... soni tot a Hochinco. Perquè et fa gràcia que quan estiguis allà ja sàpigues una mica com et mous i et sents més ubicat. En canvi, la mare és la típica que quan estàs de viatge et pregunta escolta, quan anem a Hakone? I dius, però si Hakone estàvem ahir. Que això realment només li ha passat una vegada. Això no m'ha passat. Va passar, Sí. ho aclariré ara mateix. Va passar amb el Temple Daurat i el Temple de Plata, perquè el Temple Daurat és daurat. I quan estava al Temple Daurat vaig dir, ai Jaume, quan anem al de Plata? I em va dir, i vam anar ahir. Bueno, la plata busqueu-la, no hi ha plata. No hi ha plata. Però sí que és veritat que a vegades quan estem a punt de marxar a viatge li faig petits exàmens per comprovar si se'n recorda de les coses, en plan, què és tal. Els noms asiàtics costen molt. Quan anem a Sud-amèrica, doncs serà més fàcil. Vale, el Jaume no balla mai. És un pal estaquiròtic que fins i tot pel casament que volíem posar ball van fer karaoke perquè ell no balla. Però I a mi... canto. Sí, canta. Canto. A mi, en canvi, m'encanta ballar. Ho faig fatal, però ballo molt. I ballo amb les tribus rares, ballo amb els obons, ballo amb els japonesos, amb els xinos, ballo amb tothom. I quan hi ha un ball comú, jo m'hi fico i ballo. Faig el ridícul i ella em grava. I després surto per aquí. Sí. Després sortirà per aquí segurament. Doncs fins aquí les 10 coses sobre nosaltres, les 10 coses perquè ens conegueu una mica més i veieu lo diferents que som, per lo que ens ho passem viatjant. I res, recordeu que teniu els comentaris oberts per comentar qualsevol cosa. Passeu a tots els vostres amics, que També. tots ens coneguin. Exacte, els que no ens coneguin encara. I ens veiem al següent vídeo. Adeu! Vale, primer de tot anem a encendre l'àudio. Ah, no se'm sent? Sí, però sí, se'n sent per allà, però la idea és que se'n senti per aquí. I després ja ho sincronitzem. Estic patint, Per què? perquè m'ha vergonya. No, passa res. Hola, família viatgera! Ens veiem junts. Què? Hola, família viatgera, no? Ah, vale, vols dir junt? Sí, no? Però així no, eh? Pues a la 3. 1, 2...